Hi havia una vegada, en un planeta anomenat Mel, dos rellotges que es deien Watch i Hora. El Watch era valent i el fort de la colla. L'Hora, en canvi, era intel·ligent i la que planejava tots els plans. El Clark era el gos de la colla que sempre el seguia a tot arreu. A part, era molt bufó i juganer. L'alcalde rellotge era l'alcalde de la ciutat rellotgina i el més vell de tots. Era panxut, tenia quatre pèls al cap i era molt barbut. A la ciutat rellotgina hi vivien rellotges de tots tipus, de paret, de mà, despertadors i molts tipus més. En Watch era un rellotge de paret de color blau. L'Hora era un rellotge tàctil de color verd fluix com una fulla de pi jove. En canvi, el Clark era un despertador de color vermell i negre de mida mitjana. Li agradava menjar rellotjogaletes. Pel que fa en rellotge, era un rellotge de pèndol gros, de color marró, fort i li costava moure's amb facilitat. Els dos protagonistes estaven traient de passeig el seu gos Clark. Quan van tornar cap a casa seva, van obrir la tele i van veure que el planeta estava sent atacat per un rellotge malvat que es deia Doctor Fon. El seu objectiu era fondre tots els rellotges del planeta Mel i especialment el poble de Rellotgina, ja que fa uns anys va fer uns experiments que van sortir molt malament. Va fer explotar moltes cases i per això el van fer fora per sempre del poble. El doctor Font estava molt a prop d'arribar a la ciutat rellotgina. Després de sentir allò, l'alcalde rellotgó va comunicar a tota la ciutat que es trobessin l'endemà a les 9 del matí al soterrani de la ciutat per elaborar un pla per salvar la ciutat. Això és el que van fer. El dia següent, a les 9 del matí, hi eren quasi tots els veïns, excepte el Watch i l'Hora, que s'havien adormit. Mentrestant, el doctor Font estava ideant un pla per atacar i fondre tota la ciutat. Mentre el Watch i l'Hora dormien, es van despertar a causa d'un soroll estrany. Era el doctor Font, amb un robot gegant que estava destruint el poble del costat. Van sortir a fora al carrer i van veure que no hi havia ningú. L'Hora va veure un cartell i es va adonar que avui era el dia de la reunió. Corrent, van arribar al soterrani on hi havia tota la ciutat reunida. Volien construir una màquina del temps. Per fer-ho, necessitaven trossos de ferralla, bicicletes per crear l'energia de la màquina, moltes fruites per fer el suc per crear els portals i claus per ajuntar totes les peces de la màquina. Tots els ciutadans van anar a les cases a veure si trobaven alguna cosa de les que necessitaven. Van tornar al soterrani i van començar a muntar la màquina. Van agafar els trossos de ferralla, els van enganxar i van crear un aro que seria la forma dels portals. Les bicicletes servien per crear energia pedalant i les fruites eren per fer un suc per poder crear el portal. Van provar la màquina, però no va funcionar. Van anar 100 anys enrere, en una ciutat molt diferent de la que coneixien. Tenia molts arbres i 25 cases. No hi havia carreteres ni cotxes i tenia 50 habitants. Només hi van quedar 10 minuts. Però quan tornaren a ser a la màquina del temps, es van adonar que el Clark havia desaparegut. El van començar a buscar, però no el trobaven enlloc. Van regirar tota la ciutat i també el van buscar pel bosc. Al cap d'una estona, quan havien passat 20 minuts, van veure que es feia fosc. Van acampar a la tenda i van anar a dormir. El dia següent van continuar la búsqueda del Clark, sense trobar-lo, i es van començar a desesperar. De cop, es va sentir un lladruc i van veure el doctor Font. L'havia raptat. Van córrer el màxim ràpid possible, però el doctor Font va desaparèixer. L'únic que se'ls va ocórrer va ser anar un dia endarrere i passar tot el dia al costat del Clark. Així el doctor Font no el raptaria. Un cop aquí, sí que podien anar 10 anys enrere per solucionar el problema, però no va funcionar i van tornar al present.
Quan van arribar, van veure el doctor Font. Ja havia arribat a la ciutat. De cop, va treure la màquina de fondre rellotges. Quan tothom ho va veure, es va espantar molt i va començar a córrer cap a casa seva. El doctor Font no parava de disparar i disparar fins que toqués algú, fins que va tocar un rellotge, i a dos, i fins i tot a tres, fins que només en van quedar 20, entre ells el Goig, l'Hora, el Clark i l'alcalde, que van aconseguir amagar-se cadascú a casa seva. Quan van veure el doctor Font marxar perquè es pensava que havia aconseguit fondre'ls tots, l'únic que van pensar va ser construir una nova màquina amb les obres de les cases destruïdes per així salvar els seus amics. Va començar a juntar objectes fins a crear una màquina que reconstruís els rellotges fosos. La van començar a construir el màxim ràpid possible i va quedar una màquina de totxos superresistent. Van acabar la màquina, la van provar i va funcionar. Primer li van fer el peixet a Robert, a la senyora Wharton i al director Wynne, i així successivament a tots els rellotges que havien estat disparats amb la màquina fonedora del doctor Font.